diaris, el Garrotxí, tots els programes, gràcies a tots els programes, perquè és una defensa que s'ha convertit en un referent a les comarques gironines. És la festa, i ho puc dir, i si algú creu que dic mentides que em demostri el contrari, és el concert més valiós de la comarca de la Garrotxa. Poder dius alguna mentida, però ja te la perdonem. Però haig de dir una cosa, en Jordi Dan cal veure'l per internet, l'espectacle que porta. Sí. Aquest grup d'Ava també, i sense falta que hem de donar moltes gràcies, són els dos grups de la comarca de la Garrotxa que venen d'una manera una mica restringida, però que també donen suport a que vingui molta gent. Hi ha molt de gust, senyor. I el típic i el que ja és una tradició, que és el senyor Soler, el que comença la festa. A tots plegats, jo us demano als mitjans de comunicació que ens ajudeu fent una gran publicitat, perquè és un dia que porta molta gent a la comarca. Joan, jo com a representació d'abans, amb 10 anys del grup Els Cors Negres i Els Volcans, tu saps que per nosaltres és un goig venir cada any aquí, que fa molts anys que venim, i tenim bons records de la gent de Sant Feliu. Jo principalment conec molta gent, molts músics, i tinc records, en fi, inoblidables d'aquesta gent. I és un honor i un goig poder col·laborar amb vosaltres. I t'haig de dir que l'equip que tens de tota la gent que t'ajuda, jo he conegut i nosaltres amb els nostres conjunts a molts de puestos de la província de Girona. Però no n'hi ha cap més com aquí Sant Feliu, un equip tan ben parit de gent.